Mira, jo crec que això ha sigut eh, potser mal explicat o mal entès, o volgudament mal entès per, per alguns, no? Nosaltres el que vam dir, escolti, i aquí ha, ha hagut un acord sense transparència entre Convergència i Unió i Esquerra Republicana, no només amb els temes de l'acció de govern, sinó també amb el tema de la consulta, el tema de la consulta que compartien més forces polítiques en el Parlament i en comptes de fer-se al Parlament, s'ha fet al Palau de la Generalitat o a la Casa dels Canonges, com em va dir públicament el president, i, i, i és evident doncs, que nosaltres no ens sentim vinculats amb aquest acord i per tant els diuen, escolti, vostès dos han volgut fer un acord per avançar cap a la consulta, escolti, vagin fent i aquí els socialistes no els hi posaran pals a les rodes, ens abstindrem en el seu camí cap a aquesta, cap a aquesta consulta. Ara, això sí, això no vol dir que no estiguem amatents, perquè el que sí que no acceptarem és que es produeixi algun tipus d'il·legalitat. Eh? Vaja, no ens ho podem imaginar, totes maneres, amb un govern del segle XXI que proposi alguna cosa il·legal. Porque... Doncs eh, sembla que ha aixecat una gran polèmica això també en el PSOE, però ells ja ho saben que nosaltres ens hem posicionat a favor d'aquesta eh, consulta en el cas en què la majoria de gent de Catalunya vulgui ser consultada, però ells ja ho saben també que la nostra voluntat és construir un nou espai de convivència entre la resta d'Espanya i Catalunya, sobre unes bases molt més sòlides que les que tenim avui, sobre les bases de la confiança, de la confiança mútua. I avui, pel que sigui, aquesta confiança s'ha trencat. I alguns fan d'això la seva bandera cap a la independència i alguns fem d'això la nostra bandera cap a refer els ponts, refer les relacions, refer la confiança i continuar junts.